Em dic Guix i sóc un artista sonor i visual. Documenta és una eina que m'ha permès per primer cop treballar a internet i poder fusionar la meva web i tota la meva informació. I bueno, ha sigut fantàstic. Com a artista no em serveix una web convencional. Sempre he estat esclavitzat o pels informàtics o pels dissenyadors dintre d'una estètica personal que jo tinc, i Documenta ha satisfet plenament aquesta necessitat. Puc publicar els meus treballs, puc modificar-los, puc redefinir-los i bueno, és un infinit. Tot depèn de les hores que tingui per fer-ho. O sigui, puc pensar coses inimaginables que abans eren molt difícils de construir i ara és una eina que tot això es pot realitzar. Algo tan important que és expressar la forma de sentir, l'art em permet ser lliure a l'hora de crear les meves webs. Puc treballar a través d'intranet amb uns altres artistes de diferents llocs de la Terra. A més, puc baixar arxius pesats, que abans era inqüestionable, i organitzar exposicions a través de la red, amb uns altres artistes també. Construir una web abans era una aventura que els artistes estaven fora d'ella. Gràcies a Documenta aquesta aventura és possible.